Des del març del 2020, degut a la pandèmia del Covid, estem parlant dels ERTEs. ERTE, una paraula que s'ha tornat quotidiana per a tothom. Des de les empreses, autònoms i assessors ja comencem a estar una mica cansats de tant d'ERTE i el que comporta. Qui pot accedir, les exoneracions, quin tant per cent tenen, les renovacions. En moments de crisi per a les empreses sempre són benvingudes les ajudes, com han sigut els ERTEs i les ajudes als autònoms. Com bé sabeu, els ERTEs i les ajudes als autònoms han sigut renovats fins al febrer del 2022. Però hem de ser conscients que ja estem en el camí de la normalitat. Fins i tot les limitacions, la majoria ja han sigut anul·lades. Per tant, les empreses i els autònoms han de pensar i començar a treballar en adaptar les seves empreses a la nova normalitat per no perdre productivitat. Des de Gremicat seguim fent les gestions diàries i també la tramitació dels nous ERTEs. Però també estem per als nostres clients per ajudar-los a aquesta adaptació a la nova normalitat. Des de Gremicat escoltem i avancem amb els nostres clients.